Poc a pen, surt ben corrents, poc a pen, surt ben corrents, poc a pen. Surt ben corrents, poc a pen, surt ben corrents, poc a pen. Es troba bé, Satanàs cor petit? Desperta't, et poso per nom, Ximbar. Jesús! Però què m'ha fet aquest monstre? No puc fer res. Oh, encara pots obrir un ull després de la lliçó que t'acabo de donar. Sóc més resistent que no et penses. Nyigo. Ai! Què me'n dius d'això, noi? Encara penses poder-me guanyar? Ai! Estàs perdut. Això sí que és el final.
No pot ser! Mira, no et recorda res, això? No! El recipient hermètic, no! No! No pot ser! D'on l'has tret? El mestre farà servir el remolí. Però si ho fa, morirà. I ho sap. Tothom qui ha fet servir aquesta tècnica s'hi ha quedat sempre. Se sacrificarà per nosaltres. Segur que recordes el dia en què el meu mestre ens va deslliurar de tu i et va tancar dins del recipient. I estic segur que també recordes de quina manera ho va aconseguir. Ei, mireu, això està a punt de bullir. No veig res d'especial. Em sembla que no li sortirà bé. Aguanteu-se! Que el remolí se t'emporti! Ho ha fet. Tant de bo! Jackie. Ha fallat, no pot ser! No, com ho he fet? Com ho he fet per fallar? Ara és massa tard. Però no s'ha acabat. Jo no ho he aconseguit i moriré, però un dia algú prendrà el relleu. Algú fort i poderós, algú prou valent per deslliurar-nos de tu. Definitivament, però jo no seré aquí per veure-ho. Pobre Jackie. Què passarà ara? Adéu, món.
Digue'm quin és el teu desig. El puc fer realitat, sigui quin sigui. Doncs ara te'l dic. Vull que em concedeixis. Voldria que en Satanàs desaparegui! Charles! No me n'havia de fiar. Ha anat d'un pèl. Digue'm quin és el teu desig. Vull que em tornis la joventut. Fes que recuperi tot el vigor de quan era jove. Vinga, ho pots fer? És ben fàcil. Mireu la cara d'en Satanàs. Veieu? Esteu veient? Ha resultat! Torno a tenir la força del passat! He recuperat la joventut! Ho ha aconseguit! Torna a ser jove i fort! Visca en Satanàs Carpàter! Visca! Ja he fet realitat el teu desig. Adéu. No te n'aniràs així com així. Però què dius? Tu, ninot, vols atacar el gran Satanàs? Però com t'atreveixes a parlar-me així? Que no comprens que quan faci servir tot el meu poder no te m'escaparàs? Tu m'has pres els qui jo estimava i no t'ho perdonaré. Ui, no t'ho perdonaré mai. Ui. Perquè espera, potser és que no està segur d'ell mateix? Ah?
Goku, som-hi! S'ha acabat. S'ha acabat! Esperem-ho. Va, vinga, Goku, vés a rematar-lo. Què? Com va això? Tens molta sort de tenir aquest bastó màgic. Espera! Sí, espera! No, què més farà ara? Oh, no pot ser! Com pot fer això, aquest monstre? Ataca! I ara què voldràs fer, Ostres, no ho resistirà. Ara moriràs! Mireu això! No sé què passa, no es veu res. Ostres! Mireu allà! Ah! Què és? No ho sé, però és el lloc on hi ha el castell. Vinc! Ja pots venir! Que no veus que em queda un braç per lluitar? Què? Atac! No! Ara morirà! I et travessaré! Ei! Que no veus que no em fas por? T'ha arribat l'hora!
On són? Ui, s'ha acabat! És mort! Ui, Jackie! Ui, Krilin! Us he venjat! Sembla que no pugui ser. No, no pot ser. És malson. No, no m'havia guanyat mai ningú. No hem acabat encara. No deixaré que el meu llinatge s'acabi així com així. És fill meu, i algun dia us vindrà a demostrar que en Satanàs cor patint no mor i que el poder del mal de fet és immens. Ah.